Des de fa pocs dies, centres d'atenció primària com el Cap Vallès de Granollers poden fer proves PCR a pacients que presenten símptomes compatibles amb la Covid-19. Són tests que es fan sota criteri mèdic i prioritàriament a casa del pacient, amb l'objectiu de reduir al màxim el risc de contagi. Una vez se haya recogido la muestra, los resultados hayan estado validados por el laboratorio, el médico de cabecera recibirá los resultados y contactará con el paciente para que con ellos pues realice la gestión oportuna que corresponde. De fet, menys visites presencials i més atenció telefònica i virtual és la nova realitat que es va consolidant als CAPs. Abans de venir fins aquí, es recomana demanar cita prèvia. En alguns casos, la decisió serà fer una sessió presencial, però cada vegada més, si és possible, s'opta per consultes virtuals. De fet, ara, amb tot el període aquest que hem passat, hem tingut l'oportunitat d'engegar coses noves, és a dir, coses que abans no ens havíem plantejat, ara sí que les hem fet possibles i una miqueta han sorgit a partir de la necessitat. El telèfon també ha estat indispensable aquí, en aquesta comissió de cronicitat creada especialment en motiu de la Covid-19 per donar suport a pacients crònics i persones vulnerables, algunes de les quals han hagut de fer front a la malaltia. I han donat una mica d'esperança a aquestes persones en una situació de molt dolor i molta incertesa. Per posar-se en contacte amb el CAP, es recomana utilitzar el web de programació de visites del CatSalut, trucar directament al centre o al 93 326 89 01.